Muy bien. Enhorabuena. Estoy contento. Y tanto. Muy contento. Ahora hay que seguir. Hay que seguir con el hambre ahí y demás. Sí. No te pares, no te pares, que vamos a ir por buen camino. Venga, tío, pum, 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 con el gran maestro. Per començar, dic que estic molt content, no?, de poder seguir aquí en el club on he crescut des de petitet i poder seguir vinculat i bueno, he firmat per 2 anys més i bueno, espero poder aprofitar de l'oportunitat que tingui. Clar, evidentment, després d'estar tant d'anys aquí, poder continuar, per això és una alegria molt grossa per a mi i per a la meva família i bueno, espero que mos vengui molt d'èxits.